Explicava això perquè la taula de pobresa energètica de la ciutat de Reus ha posat en marxa un servei d'assessorament per reduir la despesa elèctrica, aquesta despesa elèctrica que a vegades ens arriba aquella factura de la llum i dius, mare meva, no sé com la pagaré. Doncs bé, hi ha alguns trucs que hauríem de tenir en compte per reduir aquesta despesa i qui ens ho explicarà? La Txelo Collado. Txelo, benvinguda. La Txelo és la cap de programes i serveis socials de l'àrea de benestar social de l'Ajuntament de Reus. Txelo, benvinguda. Escolta, vosaltres vau dir, hi ha molta gent que té dificultats per pagar la seva factura de la llum, parlem molt últimament de pobresa energètica, però no n'hem de vincular necessàriament pobresa energètica amb tenir dificultats per pagar la factura de la llum. Per tant, vosaltres vau dir, bé, tant per aquells que ho necessitin com per aquells que ho puguin pagar, però perquè ho vulguin reduir, posarem en marxa un servei. D'entrada, què és el que acostumem a fer més malament, Txelo? A veure, la pregunta que fas és una mica difícil i no és generalitzable. Per això hem creat el que tu deies del servei d'assessorament hipotecari. També energètic. I també uns tallers que hem iniciat fa poc. Per què? Perquè hi ha diferents elements que influeixen en aquest tema. Llavors, l'important aquí és analitzar la factura, cada persona, per veure la potència que té contractada. Això és molt important, perquè sovint ens arriba, paguem la factura que tenim, però no sabem si aquella és la potència que necessitem, si necessitem més, menys. Bé, més no acostumem a necessitar-la, perquè llavors ens saltarien els ploms, no? Però sovint tenim més potència contractada la que necessitem. I aleshores, si és així, com ho hem de saber? Si tenim el que és necessari, més, menys o... Per això la importància del que et comentava, d'anar a la teva factura, anar a la pàgina web de l'Ajuntament mateix, anar a tràmits, demanar cita prèvia i llavors demanar hora per assessorament energètic. D'aquesta manera, un tècnic del Col·legi d'Enginyers analitza la factura en la persona i en funció va fent una sèrie de preguntes perquè has de saber lo gran que és la casa, els electrodomèstics que tens, tota una sèrie d'ítems i en funció d'això ja t'aconsellen quina és la millor potència que necessites. De tota manera, la potència només és un ítem, però hi ha uns quants. De fet, aquí tenen sobreimpressionat en pantalla. Entren al web de l'Ajuntament, demanen cita prèvia, si no truquen al 977-010-010 i allí també poden demanar-la. Exactament. La factura és la potència de és un dels ítems que fa que gastem molta energia, però n'hi ha d'altres. N'hi ha d'altres. Hi ha possibilitats de diferents tarifes. I sobretot ara, en tot el mercat lliure i tal, hi ha diferents tarifes. Hi ha un altre tema que és molt important, que és l'empresa comercialitzadora, perquè hi ha un mercat lliure, com deien, i hi ha també un que diuen preu d'últim recurs, que llavors són les mateixes empreses que generen l'electricitat, de manera que normalment el preu és més adequat i més adaptat. I després també hi ha altres temes que influeixen, com pot ser l'estat de l'habitatge. Clar, no és el mateix un habitatge gran, un habitatge que tot estigui rodejat a l'aire lliure, que si ja estàs en uns pisos, no és el mateix si tens totes les finestres bé posades i que tanquen bé. Aquell típic que a vegades entren quan no tens les finestres que acaben de tancar bé del tot, no? Exactament. El tema d'electrodomèstics, clar, també s'aconsella avui en dia que siguin de la categoria A, perquè és les que menys consumeixen. De fet, és important anar revisant i anar canviant, perquè també influeix bastant. Després hi ha la possibilitat de tenir el bo social, però això també és només en un tipus de comercialitzadores. Ja et dic, si mires una factura, són complicades, no sé si alguna vegada l'has fet. Sí, no entén res. Per això, com que no s'entén, per això aconsellen a la gent que vagi, pot anar qualsevol persona, com tu has dit, a demanar hora, anar allà, i allà la persona que està mirarà la factura i farà els consells com més adequats per cada persona. De fet, ara la Txelo mencionava dues coses, per una banda els electrodomèstics, sovint no només hem de comprar electrodomèstics que siguin eficients, sinó que s'adequin a les nostres necessitats, perquè a vegades anem a comprar, veiem aquells grans frigorífics que tenen tota una part de nevera, tota una part de congelador, i després t'adones que només tens dos calaixos del congelador ocupat, doncs és evident que allà estàs gastant una potència necessària. Els interruptors, saben allò d'apagar la televisió amb el mando i deixar aquell llumet vermell? No, de cap de les maneres, oi, Txelo? Hi ha petits consells que ajuden a minimitzar una mica. També és veritat, i hem de parlar, que és que el preu de l'electricitat és molt alt, en general. Això és evident, eh? Pensa que aquest matí he estat en una jornada que deien que del 2007 al 2012 havia pujat un 80%. El preu de l'electricitat, vull dir que sí. Això és car, però sempre hi ha una part que podem, com a mínim, com a consumidors, poder estalviar. I després hi ha una altra cosa molt interessant, que és el tema de les persianes. Com les fem servir?
saps? És a dir, durant el dia, a l'estiu, per exemple, les hem de tenir com? Baixades. Baixades, intentar que no entri el calor de fora i quan ja va marxar el sol, llavors sí que obrir perquè tot es ventili i entri una mica de fresca quan hi ha fresca. Clar, no sé si ens hi val, tancava només la cortina perquè aleshores el vidre es recalenta i fa com si fos una estufa. Sí. I llavors en canvi, ens entra tot a dins, a l'hivern, òbviament. En canvi, a l'hivern, al revés, deixar obert la finestra, bueno, la finestra no, les finestres tancades, però la persiana aixecada i que entri la major part de calor que puguis i estalvies també en calefacció. En definitiva, són consells que haurien de tenir en compte, però jo el que els recomanaria és això, que es posin en contacte, entren al web de l'Ajuntament de Reus, o bé a través del web i fan demanar la cita prèvia, o bé a través del telèfon que sortia abans sobreimpressionat en pantalla, aquest 977-010-010, i així farem una revisió acotada de cada un dels casos. I com deien abans, hi ha dues possibilitats. La possibilitat d'anar individualment, que a més es fa 3 dies a la setmana en diferents centres cívics, diferents horaris, amb la qual cosa intenten adaptar-nos a tota la població. I després també hi ha una sèrie de tallers que ara els mes de juny i juliol s'estan fent i que després al setembre continuarem fent també per tota la ciutat al matí perquè la gent pugui anar. Doncs, Xelo, t'agraeixo molt que ens hagis acompanyat aquesta estoneta, perquè ara arriba amb aquesta calorada on vol encendre l'aire condicionat, però després no pot pagar la factura de l'electricitat. Doncs demaneu aquesta cita prèvia i us donaran 4 truquets per intentar reduir una mica, perquè és el que dèiem, l'electricitat està pels núvols i això no ho podrem canviar. Però, com a mínim, ens estalviarem uns quants euros. Xelo, gràcies per venir. A vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu-siau. Gràcies.